Empatitzar amb la gent canviaria el món a millor. Qui no ha sentit mai una llegenda que es tituli així? Empatitzar amb la gent canviaria el món a millor. Doncs aquesta llegenda comença així. En terres properes d'aquí sortia un cavall que portava un carruatge. En plena nit, una nit negra com avui. Senyor, estem arribant ja a Bac-roig? Sí, senyor, estem arribant, ja queda molt poc. La lluna plena, els arbres, la terra àrida i vermella. Els cavalls que comencen a posar-se nerviosos. Senyor, he de deixar-lo aquí. Però ja hem arribat? No, senyor. Però els cavalls estan nerviosos i diuen que aquí al celler hi ha mals esperits. Però, en fi, jo he de venir, soc notari, el senyor ha de signar uns papers. Jo el deixo aquí. Baixi immediatament, baixi, sisplau, baixi. D'acord. Aquell home va començar caminant a aquell camí, enmig de la negra foscor, i allà al fons va veure el celler. I al costat un cartellet que posava: les millors coses es fan sempre en les pitjors circumstàncies. I quan estava davant de la porta de fusta gegant, de cop i volta, i una veu: passi! Perdó? La porta s'havia obert sola. Soc el notari. Vostè va signar per aquestes terres que vostè té, unes terres que ha heredat també més enllà de Turquia. La porta es va tancar darrere d'ell i aquella veu misteriosa va dir: 16 jutges mengen fetge del penjat. El notari es va acollonir. Sisplau! Hi havia una taula parada. Sí, senyor. Va seure's. I quan va destapar, hi havia fetge. Mengi! Però senyor, vostè on és? Perquè el sento parlar. Estic aquí a veure un ombra a la paret. Però senyor, mengi, li he preparat un sopar, no li agrada el fetge? Sí, senyor. I quan estava menjant, va veure que hi havia una llibreria antiga que posava un dels llibres: el sol surt cada dia. I va agafar-lo. El sol surt cada dia. Treia aquest llibre! Va sortir un home amb mal aspecte, molt vell, amb una gepa i amb lleig. Tiri aquell llibre, d'on l'ha tret? No li he dit que toqués res, no toqui res. Sí, disculpi, senyor, només sabia. El sol surt, per desgràcia, surt, per desgràcia. Això què té, això? El què? Res. Està molt bo el fetge, gràcies. Aquesta nit dormirà a les golfes. He de passar la nit aquí? Sí, a passar la nit. Si vol que li signi aquesta herència, he de passar la nit. Està bé. Aquell home
Va anar a l'habitació que tenían preparada, tota engalanada, con sus mástiles de madera y sus cortinas, i tot molt d'època, molt maco, però feia llullo. L'home estava allà dormint, per favor, que això s'acabi. I de cop i volta va sentir unes veus d'unes noies. Ho has sentit? Sí, tio. Però qui són aquestes veus? Sí, I van aparèixer dues donzelles, maquíssimes, bellíssims. Però vostès qui són? Són Garnatxa i Carinyana. Vaja. Sortiu d'aquí! I van desaparèixer. Què estàveu fent? Què estàveu fent? Li han molestat? No, senyor. Però vull sortir d'aquí. Estan passant coses molt rares. Li demano, per favor, que signi aquests papers i vull marxar d'aquí. Molt bé, signaré. I quan anava a signar va començar a llegir. El senyor Comte de Masroig, la siguiente herencia, el abajo firmante, cuídame siempre. Me tendrán que cuidar siempre. Esa es la condición. Comte de Masroig. Déu meu, l'home no sabia què fer. Sobretot perquè, això, sempre li havien dit que la primera norma d'un notari era empatitzar amb la gent. Perquè si empatitzava amb la gent, amb els seus clients, això canviaria el món a millor. I per això el notari estava aguantant allà estoicament. Escolta, li va dir. I aquella no. I per cuidar-me m'hauràs d'alimentar. I se va avançar contra el coll i Què m'ha fet, senyor? Necessito sang. Però el senyor que no es dona compte que va empatitzar amb mi. Si empatitzéssim tots, però només sóc un vampir, Però què no veu aquestes terres vermelles? Lo bones que serien si vostè plantés raïm i fes vi i per comptes de sang begués vi. Com? En resum, el que li estic dient és que vermell de fruita. Que està vermell, com una magrana, està vermell com una magrana. Vermell de fruita, o sigui, no veu? Què ha de fer el que li estic demanant? I això és en francès, La vie humaine est celui de tous les instants. És a dir, del moment, viu el moment que és, i viu l'instant, més o menys. No, està bé. Se sentien els crits dels porcs que tenia allà al celler. S'acostava Sant Martí. Era novembre. Jo li diria el que ha de fer, senyor Comte de Mont-roig. Demà, a la primera llum de l'alba, mati a un porc. I amb la sang d'aquell porc regui totes aquestes terres que quedaran roges i per això sempre seran roges. I així ho va fer.
A la llum de l'alba va matar un porc dient les paraules «Reencuentros y brindis! Reencuentros y brindis!» I allà, justament allà on va matar el porc, el primer regolí de sang d'aquell porc, allà va ser. Va créixer la primera vidu. En aquella nit es va fer el primer vi novell del celler de Mont-roig. Sí!